Unes 150 persones han fet el tradicional recorregut per gallecs a Mollet dins el marc de les caminades saludables del programa Ascent cap al 100 de la Diputació de Barcelona. Aquesta proposta, arrelada ja a la ciutat, ha comptat amb la participació també de persones de Montgat, Navarcles i Sant Vicenç de Castellet. Després de la caminada, els participants han dinat junts al Mercat Vell i han posat el punt final a la jornada amb una sessió de ball. De trobada per tots els participants de la caminada per la gent gran. La proposta ha aglutinat prop de 150 persones, dels quals una cinquantena han estat de Mollet. Una caminada que té l'objectiu de promoure l'envelliment actiu i l'hàbit de fer esport. També és una oportunitat perquè gent de fora de Barcelona vinguin a la nostra ciutat i coneguin, en aquest cas, aquesta ruta que farem per gallecs. Per tant, podem dir que es compagina això, no? Donar a conèixer les meravelles que té la nostra ciutat com és gallecs i també doncs, apostar per l'envelliment actiu dels nostres molletans i molletanes. Abans de començar la caminada, d'uns 8 quilòmetres, s'ha fet un escalfament previ amb els bastons per fer marxa nòrdica. La majoria de participants han optat per aquesta modalitat. Malgrat ser una caminada adreçada a la gent gran, tothom hi té cabuda. Està molt bé, jo crec que se n'haurien de fer més fins i tot, perquè és un motiu per conèixer els entorns del poble i a més per conèixer també la gent, per poder descobrir nous llocs i persones. Pues jo trobo perfecte, perquè el jovent ja s'ho munta i la gent gran també ens agrada sortir, ens agrada voltar, ens agrada passar-nos-ho bé. I ens va bé moure'ns una mica, així no ens rovellem, Sí, i ens ho passem bé. El recorregut ha passat per diferents camins de gallecs, arribant a l'ermita. A banda de gent de Mollet, també hi han participat persones de Navarcles, Montgat i Sant Vicenç de Castellet. La caminada està emmarcada dins del programa de la Diputació Ascent cap al 100.